El monitor que costa menys de 70 € pot ser el teu aliat secret per a maratons de work from home. Top 4 monitors barats i sorprenents. Ara toca el número 4. Aquest model, amb una pantalla de mida mitjana i sistema operatiu Android integrat, es presenta com un TV Android barat. Per uns 75 € ofereix una qualitat d'imatge acceptable i una experiència multimèdia funcional. Les valoracions són de 3.8 sobre 5 i les opinions són diverses. Alguns usuaris l'aprecien per la seva versatilitat. Pot servir com a monitor per a l'ordinador i, a la vegada, com a pantalla intel·ligent per a streaming. No obstant això, les crítiques són clares. El rendiment de les aplicacions és lent i la manca d'entrada d'antena limita les seves possibilitats com a televisor tradicional. Un comprador va comentar que el panel tira a mediocre i que les apps com YouTube i Netflix van molt lent. En resum, el número 4 ofereix una solució tot en un per a qui vol una pantalla intel·ligent sense pretensions de màxima qualitat. Parlem primer de l'LG 24G411B. Aquest monitor de 24 polzades t'ofereix una pantalla IPS Full HD amb 144 Hz i un temps de resposta d'1 mil·lisegon. A més, suporta G5 i FreeSync, així que les teves sessions de geming són suaus i sense trencaments. Les valoracions arriben a 4.5 sobre 5. I les 88 opinions el destaquem per la qualitat-preu imbatible. Un usuari comenta que l'ha connectat via USB-C a HDMI i queda encantat amb la calibració de colors que ofereix el driver oficial. Altres elogien la resolució i la precisió cromàtica, ideals tant per a jocs com per a treballs de disseny. El pitjor que es menciona són les limitacions mecàniques. Alguns usuaris troben que l'alçada no és molt tant com s'anuncia i la base d'ajust no és tan robusta com esperaven. Tot i això, per 77 €, l'LG 24G411B és una proposta que supera les expectatives en la majoria de casos. En resum, l'LG 24G411B combina velocitat, qualitat d'imatge i un preu que gairebé sembla un regal. Si busques un monitor que pugui fer tant gaming com feina, aquest és una opció a considerar. Si t'està agradant el repàs, prem el botó de subscripció i activa la campana per a no perdre't cap future top de tecnologia barata. Segueix a Lenovo L24. Aquest monitor de 23,8 polzades IPS té una resolució Full HD i una taxa de refresc que fluctua entre 48 i 100 Hz, amb un temps de resposta de 4 mil·lisegons. Per 72 €, el Lenovo L24 destaca per la seva connectivitat. Ports HDMI i V/G i Sport per a Sport Besa. Les ressenyes són molt positives, amb una puntuació de 4.5 sobre 5 i més de 165 opinions. Els usuaris l'aprecien com a ideal per teletreballar, destacant la comoditat de les dues sortides de vídeo i la suavitat visual que ofereix el 100 Hz, especialment durant llargues hores davant de la pantalla. Algunes crítiques es centren en el temps de lliurament i en problemes puntuals de reparació, però en general el Lenovo L24 és considerat una opció fiable i assequible per a l'oficina i a l'entreteniment. A sota pots trobar els enllaços a cada monitor i les ofertes que he trobat. No t'oblidis de comprovar les promocions i deixar un comentari amb la teva opinió. Finalment, arriba el millor del rànquing, el Dell P2425K. Aquest monitor de 24 polzades combina una resolució Full HD amb una taxa de refresc de 100 Hz i un panel IPS que cobreix el 99% del gemut sRGB. Per 75 €, el Dell P2425K inclou una àmplia varietat de ports USB-C, DisplayPort, HDMI i V/G i 4 ports USB. Les valoracions són de 4.3 sobre 5, amb més d'1.000 nous reviews. Els comentaris elogien especialment l'ergonomia, altura regulable, inclinació i gir de 99 graus, perfectes per a llargues sessions de treball. Un usuari indica que la productivitat ha pulat un 10% gràcies a la comoditat del suport ajustable. La qualitat d'imatge és constant i la connexió USB-C permet carregar dispositius mentre treballes. Algunes crítiques parlen del marc una mica ample i de l'absència d'un cable compatible amb el mercat local, però aquestes qüestions es resolen fàcilment amb un adaptador. En resum, el Dell P2425K és el monitor més equilibrat del top. Alta resolució, gran taxa de refresc, connectivitat completa i ergonomia premium, tot a un preu raonable. Recapitulant, l'LG 24G411B ofereix màxima velocitat per a gamers amb un preu molt competitiu. El número 4 és una alternativa tot en per a qui vol una pantalla intel·ligent barata. El Lenovo L24 destaca per la seva versatilitat i connectivitat en entorns d'oficina, i el Dell P2425K que es consolida com el millor equilibri entre imatge, ergonomia i funcionalitat. Tria el que millor s'adapti al teu ús i transforma la teva estació de treball sense gastar una fortuna.